Doncs la veritat és que estic super rara perquè la veritat sigui dita no he entrenat gaire aquest estiu, no he vingut amb el... o sigui, no estic al 100%, llavors m'ha costat molt trobar l'estrike, trobar la zona, trobar-ho tot. I no és que estigués nerviosa, és que estava super insegura. En cap moment pensava que guanyaria, de veritat. Bueno, evidentment, quan estàs competint, quan estàs jugant, el que més vols és intentar superar-te cada dia, no? I clar, guanyar a Espanya és intentar fer tot el possible per sortir fora, a l'estranger, sigui Europa, sigui del món, sigui el que sigui. Bueno, aviam, la Lliga és molt diferent, perquè no és el mateix jugar un campionat individual a nivell de Catalunya, encara que el millor està aquí, tots ho sabem. És jugar un campionat d'equip amb el teu club, llavors és molt diferent, t'hi sents més arropada, animes l'equip, t'animen a tu, i bueno, suposo que em sentiré bé perquè vas amb més confiança, és diferent, i a més tinc tota aquesta setmana per entrenar una mica més.